Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. No sé com li hauré dit aquest vídeo, però el que volia fer és ensenyar-vos objectes que aquests dies he anat recopilant per fer un vídeo. Primer de tot dir que sé que fa 2 setmanes llargues que no penjo vídeo, però és que he tingut exàmens a la uni i tal, i bueno, doncs ara que tinc més temps, doncs estic gravant. I com podeu veure, tinc una il·luminació nova, i és que fa poc ha sigut el meu aniversari. Realment el que us aniré ensenyant avui són com cosetes del meu aniversari que fan sons que jo crec que poden estar guais, i m'han regalat com un focus que puc ficar molts colors diferents, així que guai. Ara tindrem sempre fons de colors i em fa molta il·lusió perquè de fet aquest color em sembla molt guai. No sé, és com així com blau molt claret tirant a blanquet, però sembla que queda, no sé, m'agrada moltíssim com queda la il·luminació, així que estic molt contenta de poder doncs millorar una mica el canal. La primera coseta amb la que volia fer una mica d'ASMR és aquest peluig tan bonic. Suposo que això estarà fent so, espero. És un pop molt cookie, com veieu. M'encanta, feia temps que en volia un i ara per l'aniversari me l'han regalat i m'encanta. I ara si li dono la volta, ai, és que mireu que preciós, m'encanta. L'estic veient a la pantalla de la càmera i és que m'encanta. Quina carona. Si li dono la volta és d'aquest color que també m'agrada molt, que és així un verd turquesa amb aquesta carona que fa d'enfadat. És super suau. Aquí tenim l'altre. Com podeu veure, sí que té 8 potes. Anem a comptar-les. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Com volem bones vibres, posarem el que està feliç.
sé si es notarà molt el canvi de pla o alguna cosa, però és que m'ha sortit que la targeta estava plena i he hagut d'esborrar coses. Ara seguim amb l'esperma. A veure com sona la tapa. Aquest se l'he fet una mica més lluny del micròfon perquè hi ha molta gent que no li agrada el so aquest com tan estrident. M'imagino aquí com quan els restaurants fiquen allò de que hi ha aquí una boca i aquí una boca i això és el plat de dins, llavors fiquen com fum i després t'ho obren així i fan així. Sempre ho he vist a Masterchef i m'agradaria poder fer-ho algun dia o anar a algun lloc a que m'ho facin. I per últim volia fer servir això, que això no és cap, diguem, com un objecte tal qual, sinó que és un dels envoltoris d'una cosa. I ja sabeu que moltes vegades faig servir envoltoris per fer ASMR i aquest em va semblar molt guai perquè no me'n recordo exactament de què era, però bé, aquest cilindre com de Porexpan, bueno, no és Porexpan, però és com una espuma que no sé, i anava aquí dins del plàstic i em pensat que aquest so podria ser molt, molt satisfactori.
apreciar el fet que quan apreto l'espuma sona. Jo ho puc apreciar, a veure si vosaltres també. Això. Espero que hagueu gaudit molt d'aquest vídeo. Ja em direu també si us ha agradat la nova il·luminació, perquè jo crec que he guanyat en qualitat de vídeo i això m'agrada molt perquè sento com que jo portava un temps que buscava una il·luminació així que se'm veiés bé la cara però que el fons es veiés d'un altre color i és com que ho he aconseguit i estic molt contenta. Xuc, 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 xuc. Per altra banda, us volia recordar que vaig fent directes a Twitch d'ASMR, que normalment aviso pel canal posant un vídeo recordant que aquella nit faig un directe, però si no també, si em seguiu a Twitch, quan jo començo els directes us arribarà una notificació que surt Marina ASMR ha començat a fer un directe i així doncs també us podeu assabentar. Us deixaré el link al meu Twitch i si no també al banner del meu canal, com a la portada surt una emoticona de Twitch a baix. Si li doneu us envia directament al meu Twitch. Normalment els directes d'ASMR de Twitch els faig a les nits i els directes d'estudi, perquè també en vaig fent, els faig durant el dia. I aquesta setmana crec que en faré als matins, jo crec que gairebé cada dia, tipus de 10 a 12 o així. Però bueno, a Twitch em ficaré l'horari perquè així pugueu veure sota quins dies faré directe i de què. Així que bueno, espero que us hagueu relaxat molt amb el vídeo, que us hagi agradat, que dormiu super